La Vivi sonarà tòpic, però és la persona que estàs esperant tota la vida. Sóc un afortunat i ho sé. És amiga i amant. És alegre, divertida, és una pallassa. És una de les persones més generoses que conec i amb això em recorda el meu pare. I com que jo el meu pare l'adoro, pues, suposo que no hi ha un altre. Amb ella em sento còmode, sóc jo, treu el millor de mi. Sap transmetre't a cada moment tot el que sent per tu, tot l'amor, només amb gestos, sense paraules. Em cuida, la cuido, ens cuidem, tot d'una forma ben natural. Estem pendents un de l'altre, però amb la llibertat més absoluta. És brutal la capacitat que té per fer-te sentir estimat, enamorat. No hi havia res planejat, no anàvem sobre prototips, vam deixar simplement doncs, que tot fluís i fins que ens vam adonar, suposo, de que el que hi havia era molt més, no?, que una simple relació de nens de 21 anys. La confiança i la complicitat que ens tenim després de tant de temps sobrepassa les paraules. Ens estimem amb bogeria i amb ella sóc feliç. Sóc feliç i això no té més explicacions. És així i és així cada dia. És un treballador nat, és constant. Són pilars que m'ha inculcat des de ben petit. De fet, recordo quan teníem, que teníem 5-6 anys, que ens assentava davant del sofà cara a cara intentant fer-nos les reflexions més complexes, un pèl i tot, un pèl massa per la nostra edat, per intentar fer-nos entendre segons quines coses. Però part d'això m'ha fet la persona que sóc avui en dia. Sempre té un consell encertat, sempre. Tinc gravat a la retina el moment en el que en Xevi em va demanar per casar-me a casa meva, fent un simulacre, esclar, durant una barbacoa. Tothom es va posar a cridar, a ballar, a abraçar-me, i ell va desaparèixer per moments. Jo el buscava a ell, buscava la seva mirada, perquè en el fons sabia que si ell estava bé, jo estaria bé. Sóc la seva nena petita. Només els dos sabem sempre el que ens portem entre mans. És algo especial. La sensació que tinc amb ell no la tinc amb ningú més. Si ell diu que alguna cosa anirà bé, anirà bé. I si ell diu que me'n sortiré, sé que ho faré. La meva mare és diferent, és el contrari. És emocional, natural, és espontània, impulsiva, xafardera, molt xafardera. És emoció, és passió, és carinyo, és propera, clara i directa, com qui no conec. Per grans que ens fem, sempre ens passa alguna cosa, necessitem alguna cosa, és un incondicional. Agafa un cop de tren i es planta a Barcelona o on sigui. És la mare dels pollets, com diu ella. No li dic sovint, però l'admiro. La manera que té de viure i d'afrontar les coses és envejable, és una valenta. Ella ho és tot. Ella té aquesta mica de cada cosa que la converteix en especial i única. Sona tòpic, però creieu-me que no ho és. I els que la coneixeu ho entendreu molt bé. És esbojarrada com la que més, però seria persistent quan la necessites. Directa i sincera, però dolça i capaç de fer-ho sense fer-te mal. Generosa a rabiar i garrepa quan sap que li vols prendre el pèl. I sense ser controladora, sap estar present cada dia de la teva vida, sense fer soroll i enviant-te els senyals de l'amor que té per tu.
és positiu, és optimista, lluitador, és dinàmic com ell sol. Transparent, és el que és el que mostra, és el que diu, aquella rialla que t'ho diu tot. És el primer amic que he tingut i el millor amic que tindré mai. La persona amb la que millor m'ho he passat i la que més m'ha fet patir al llarg de la meva vida. Per ell ho deixaríeu tot, remouria cel i terra sense preguntar. És un pilar fonamental de la meva vida, és el meu germà. D'aquelles persones que saben viure en majúscules la vida. Una persona que sap disfrutar, riure i fer-te arribar des de cada cop més lluny el carinyo, el sentiment i l'enyorança sense deixar, però, de ser ella en cap moment. L'Alice és autèntica i si te l'estimes, no ho fas en terme mig. L'estimes amb totes les teves forces. Gràcies per fer que la vida de la teva germana Expósito hagi sigut molt més divertida i valiosa des del dia que vaig néixer. 2 de juliol de 2013, 10 del vespre. Em va anunciar que us casàveu i que jo en seria el padrí. Et diré 3 coses, malgrat són inatòpic, no ho són. 1. Ets la núvia més guapa i espectacular de totes les núvies. I a la vista està. 2. Que ara mateix comencem a viure el dia més emocionant de les nostres vides. I 3. Que t'estimo, coi.
arribo a casa creuada com una mona a vegades i ell sap fer el que calgui per treure't del teu bucle negatiu i per fer que la vida torni a ser un altre cop, pues, la bomba.